Benvinguts a Línia Blava, el programa de tertúlia de Canal Blau. Avui volem parlar d'un tema que segurament els hi resultarà curiós, i és que, a banda de mirar Canal Blau, segur que miren moltíssimes altres coses, plataformes, altres cadenes... Els hàbits de consum audiovisual s'han fet molt diferents, enormes, i cada cop hi ha més produccions audiovisuals, i això també implica que cada cop requereixen més coses i més indrets per gravar aquestes, per produir aquestes, aquests continguts audiovisuals, habitualment de ficció, també poden ser espots publicitaris, en forma de sèrie, en forma de pel·lícula. I volem parlar de quin paper juga la nostra comarca i el nostre territori en les localitzacions, en diferents produccions que s'hi han fet i quines possibilitats té. Per això, per una banda, tenim el Santi Roig, que és el director tècnic del Nodel Film Cluster. Correcte. Molt bé. Què és el Nodel Film Cluster, així, ràpidament, per presentar-ho? Bé, és... Dins de Nodel Garraf, entenc? Sí, és dins de Nodel Garraf, i la funció és promocionar i gestionar la producció audiovisual aquí a la comarca. Molt bé. Per tant, això vol dir que hi ha una necessitat de gestionar aquestes produccions, eh? Algú pot semblar que es grava de tant en tant. No, la comarca... No, diguéssim, hi ha tota una fase inicial abans de que arribin, però és que un cop arriben, tu al final estàs envaint un espai comú de tothom. I llavors has de, diguéssim, el coneixement de cadascuna de les localitzacions et permet molestar menys perquè coneixes les petites coses d'aquelles localitzacions, que les transmets als professionals, que ells al mateix temps les executen. Si tu no si desconeixes aquests factors, petits factors, doncs pots tallar el carrer Unió durant 6 hores i muntes un embolic a Vilanova que fa poc. Quan els transmets la informació, doncs ells la interpreten i l'executen. Molt bé. Per això tenim tres professionals. Podríem denominar-vos localitzadors, caps de localitzacions, seria més o menys el... Jo crec que el terme que és més acurat és caps de localitzacions. Caps de localització, eh? Sí. Per una banda, la Míriam, si diem la Messias, tothom la coneix. Sí. La Masies, hi ha un capítol, una part, que està gravada a la Masia d'en Cabanyes. Sí. Com va anar això? Bueno, en la Masies, a part de Masia d'en Cabanyes, tuvimos otras localizaciones en la comarca. Sí. Que tuvimos una casa en Sitges, dos casas en Vilanova, la Masia d'en Cabanyes, bueno, más que la Masia, el terreno de la Masia. Sí, sí, l'entorn, diguéssim. Sí, l'entorn, exacto. Y después hubo otras antes que hemos dicho ahora. Ah, en San Pere de Ribas, que fue la segunda casa de las niñas. En las Mesías hay una primera masía donde están las niñas que son de pequeñas y de adolescentes están en la segunda casa. Que esa fue en San Pere de Ribas, que estuvimos tres semanas. Yo només havia reconegut de Masía en Cabanyes en aquest sentit. Claro, porque era exterior. Las otras eran interior, un poco de exterior hubo las demás, pero sí, sí, aquí estuvimos bastante tiempo. Molt bé. També gràcies a Jaume Miró, quiero decir, porque él fue el que localizó, que hizo el scout de esta serie. ¿Qué es el scout? Yo ejercí de jefa de localizaciones en rodaje, es decir, para que las localizaciones funcionasen, se pusieran en marcha, y Jaume lo que hizo fue, pues, buscó las localizaciones para que los directores las pudieran elegir, para poder rodar ahí. Sí, es que hem parlat de location manager, però hi ha la figura de location manager, però hi ha la figura del location scout. En aquest cas, em sembla que els tres fem les dues coses, però hi ha especialistes també que només fan location scout i hi ha d'altres que només fan location manager. M'explico. Location scout vol dir que aquesta persona s'encarrega de buscar els llocs des que allò és un projecte. O sigui, en part és bastant responsable que allò vagi a parar en un lloc o en un altre. Llavors, és el difícil, convertir el que és ficció a una cosa real. Nosaltres coneixem la realitat i, sabent el que volen, busquem a la realitat per explicar aquella història o el que sigui. Llavors, hi ha la figura del location scout i la figura del location manager. El location manager és el responsable logístic de la localització. O sigui, diguéssim que tots els permisos, com s'ha de muntar un base camp. Un base camp vol dir tot l'equip tècnic, els camions, etcètera, tallar carreteres, etcètera, etcètera. Que això ens ajuda la gent local, en aquest cas el Santi, vull dir.
també ens assessora a l'hora de buscar, de fer l'escout també. Ella ens ajuda moltíssim perquè, de fet, estem constantment en contacte, perquè quan ens arriba un projecte, doncs de seguida estem mirant els llocs de Catalunya que siguin més friendlies, com diem nosaltres. Friendlies vol dir que sigui més fàcil logísticament rodar pels permisos i per tot, i alhora, el més important, que doni a nivell visual el que ens estan demanant. Toni, tu vius a Vilanova. Jo visc a Vilanova, sí, molt a prop d'aquí. Molt bé, i per tant, vius a Vilanova perquè ho vas decidir, no sé si ja potser entro... Visc fa 4 anys. En un terreny pantanós, però ostres, deus veure també la possibilitat que tingui la comarca en aquest sentit. Sí, és una bomba. O sigui, el que és el Garraf és algo a explotar. I a prop de les grans capitals del món, sí? i potències mundials a on es roda, i Barcelona ho és, ha d'haver un lloc que reuneixi totes les condicions. I aquí a Espanya encara no existeix això. Podria existir? Jo crec que podria existir perquè el Garraf podia tenir aquestes condicions. Això és un titular, gairebé. És un titular. És un titular, sí, això, eh? Per què? Perquè està molt a prop de Barcelona, tens infraestructura d'hotels, restaurants, etc. I pots rodar a Barcelona, ciutat, gratacels, carrers, etc. I alhora pots rodar, pues, moltes coses. Bueno, el que és la costa, tenim el Parc Natural del Garraf, tenim bueno, un sinfí de coses. I l'únic que mancaria, pues, és això, una mica d'infraestructura, o sigui, uns bons platós, per exemple. Uns bons platós. Sí. Lluís, si no m'equivoco, ets el que porta més anys al sector, de la taula? Bueno, el Toni em sembla que em guanya, eh? Sí, aneu però sí, no, i que anem a cavall, em sembla. Sí, sí, a cavall, tots som, dos. Som de la mateixa època, més o menys. Li veus les mateixes possibilitats al Garraf? Sí, home. El Toni ja el tenim com a vilanoví, per tant, una mica manca d'objectivitat. Sí, es compra cap a casa, però... No, però sí que és cert, perquè saps què passa? Que al final, nosaltres, moltes vegades, això la gent no ho pensa, però... quan venim a rodar aquí a la comarca, moltes vegades no roda la comarca com a tal, sinó que es busca representar altres països i altres llocs del món. Vull dir, el valor és doble. Per una part, se n'ha de ser conscient que és un indret que té molts de paisatges com a tal, però que a més poden representar molts altres llocs. I jo, que he donat moltes voltes, és una zona que, ja et dic, a part de les particularitats que t'ha dit ell, que si la platja, que si el parc, tal, té una sèrie d'estructures i infraestructures, a nivell visual, doncs coses com, que ja hi haurà gent que coneixi, no, però l'autòdrom aquest que teniu a Sitges, el més antic que hi ha a Espanya, aquesta cementera del Garraf o el Port, que no estan en funcionament, tenen una sèrie de localitzacions molt puntuals que t'he de dir que, a més, es busquen a nivell mundial, perquè jo, que faig moltes produccions no només per Netflix, sinó pels estudis, venen d'arreu del món. Hi ha moltes vegades que ells estan localitzant per a tot el món i finalment decideixen venir aquí. Vull dir que moltes les persones haurien de pensar, sobretot els veïns, que tenen certs llocs que no en són a cap lloc. A cap. Però algo tan simple com una font, la font de la Sant Pere de Ribes. Sí. A Barcelona no es pot rodar amb una font, per exemple. No, i és molt... És, per què? És una cosa... Jo em pregunto per què no es pot rodar a Barcelona amb una font. Perquè és complexa per... No, per la normativa. Per la normativa que hi ha. No et permet banyar-te les fonts. Te'n dieu la font, per la plaça Mercè, sí, la font, sí, que hi ha a la mitja de la plaça. La de marbre, no? Sí, sí. És molt bo, perquè... Els ribetans li diuen carinyosament al lago. Sí, sí, és molt bo, sí, perquè quan em truquen, Santi, una font, dic, busques la font, per on teniu massa, una font. La font. Sí, pam, envies la font i dius, aquesta. Perquè si tu t'ho penses a pensar, és la font. És una font, sí. Home, i és molt bonica. T'ho explica. Una és aquesta de marbre clàssica blanc. Clàssica. No? Sí. No, i de marbre blanc, que sí, està en un costat de la plaça, no? Amb l'església al fons. Sí. Sí. I els veïns, quan estàs allà rodant, et diuen, i
per què veniu aquí? Perquè, bueno, és la gran pregunta, no? que ens fem els habitants de la comarca, pues, per què aquí? A vegades són coses tan simples com aquesta, que és el que millor explica el que és una font. Tan simple com això, hi poses dos models, dos actors, o el que sigui, i ho explica, ja t'ho dona, no? A part de que és maca, no? Però no sé, i com això moltes coses més. La carretera del Garraf, bueno... El parc. La del parc del Garraf. Sí, la del parc, la de les costes, no, allò. És impossible, allò. Uh-huh. Però la carretera del Garraf gràficament és molt maca, perquè és... I dona bastant, no?, també. Però bueno, bàsicament perquè estem al costat de Barcelona. O sigui, pensa que els equips, tot el que sigui dormir a casa, alleugera bastant el pressupost general. Està clar. I... D'altra banda, això us volia preguntar. Òbviament, el món de la ficció i també de la publicitat, suposo que també, però sobretot el món de la ficció, ha canviat moltíssim i ha evolucionat moltíssim, que d'una dècada cap aquí, vull dir, per no dir que s'ha donat la volta al mitjó, no? Abans hi havia unes grans productores cinematogràfiques, unes cadenes de televisió que produïen, i ara doncs, són les plataformes, les protagonistes del mercat, encara que veiem que els grups de comunicació, les televisions, treballen conjuntament amb les plataformes, les productores cinematogràfiques també, les coses ja no s'estrenen al circuit del cinema i després a casa i després, sinó que tot està barrejat i tot s'ha fet un còctel. I en aquest cas, potser berro, però hi havia la sensació que Barcelona jugava un gran paper a la indústria audiovisual, que ara comparteix potser més amb Madrid. És cert, això? S'ha dividit o Barcelona continua tenint un pes molt important? Jo penso... És un tema polític. Sí? Sí, és un tema polític. Sempre ha sigut així. A Barcelona hi ha hagut èpoques que s'ha rodat molt i les productores hi venien molt perquè era... fàcil, era tant els permisos, tot, etc. A veure, les grans ciutats són molt problemàtiques per rodar totes en general, perquè és un problema d'espai, o sigui, cada vegada són més gent, cada vegada els barris són, els espais són més limitats, uh-huh. I diguéssim, compaginar això amb un rodatge és impossible, llavors és difícil. A Barcelona fan el que poden i més, però igualment està limitat. Estem parlant molt de rodar al carrer, en aquest cas. Sí. Amb la pregunta que tu fas, sí. De moment, els platós de Netflix han construït 10 allà. I aquí... Dius allà, dius a Madrid. A Madrid. Els permisos, molt més fàcils que aquí, molt més. Ara ja no tant, eh? Bueno, això passarà molt. Però temps. Et dic que és un tema... Si apreten de dalt, la cosa es rulla una mica millor. No sé, com ho veus tu? Hay diferencia. Porque, por ejemplo, en La Mesía, la directora de producción, y ellos, las productoras de Madrid, pasa que vinieron a Cataluña a rodarla y esta secuencia de agosto en la comarca, porque la historia es en Cataluña. I a més, la sèrie s'habla en català, s'habla en castellano, etc. De fet, passa a Girona, encara que bona part sigui un Garraf. Sí, exacto, casi todo fue. Entonces, pero la directora de producción sí que se quejaba mucho de todo esto, de temas de trámite de permisos, de precios de los permisos y tal. Entonces ella decía yo, no sé si volveré. Clar, per tant, no sé si al final volveré. Fue una producció a 40 quilòmetres al sud de Barcelona, que no deixa de ser Barcelona. Per a ulls del món, no, el Garraf no deixa de ser, encara que sigui la província, però no deixa de ser una gran Barcelona. Alleugereix tot això i per tant aquí hi ha una possibilitat econòmica per la comarca. Clar, aquí hi ha un tema que sorprèn molt, que és que si realment tu hi creus i apostes, com estan fent doncs, a Madrid o a Andalusia o a València, Lluís Berrodona seria molt gran, a València, amb la Míriam. Amb la Míriam, no? Quan tu realment t'estan recolzant, si tu te'n vas a rodar a tallar una carretera a Barcelona, a Almacelles o a la Franja, et fumen un clatellot que al·lucines amb Mossos, permisos, tal qual. Si rodes a Aragó, que t'ho expliquin ells. Què passa si rodes 10 quilòmetres més enllà? Sí, un permís per tallar una carretera aquí a Catalunya et pot costar tranquil·lament entre 2.000 i 3.000 euros per dia. Una carretera a València o a Aragó, 100 i pico euros.
La diferència, diferència substancial, eh? Sí. Bastant, no? Sí, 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 es, sí, sí. Multiplica, es multiplica. Si això ho englobes amb tot un procés de producció d'un mes, doncs al final són arguments que diuen el programa, tio, és que si me'n vaig a rodar allà, m'estalvio tot això. Claro. I aquí estan tota una sèrie de gent lluitant perquè vinguin cap aquí. Sí. Com funciona quan una producció s'escull un indret, es tria aquell indret, imagineu-vos, clar, la majoria de gent que ens està veient no ha vist mai o no ha participat mai del rodatge d'una ficció. Hi ha la idea de que fer ficció és complicat, és lent. Sempre sentim aquella mítica frase que els actors se'ls hi paga per esperar, no? Al llarg que es fa un rodatge. Però com funciona, per exemple, en el cas de que la Macias vingui a rodar aquí o qualsevol altra, m'és igual, sí, sí. Qualsevol altra producció que es pugui fer, sobretot de ficció. M'imagino que la publicitat potser es mou per altres tempos, però amb la ficció, com funciona? Bueno, en realitat és una vegada han triat el lloc, llavors es posa en marxa la Míriam, per exemple, té que tractar amb els propietaris dels diversos llocs, tancant contractes, tancant preus, compensacions, i després parlar amb el municipi per tot el que són els permisos que es necessiten per filmar, que en són una pila. Vull dir que és un treball bastant... I no és com has dit, no és que et paguin per esperar, perquè avui en dia el que t'interessa és fer-ho molt curt, tot això. Sí. Vull dir, els plaços que té l'administració, moltes vegades, encara que sigui una pel·lícula, per nosaltres són llargs. S'intenta economitzar, vol dir que quan menys temps tinguin la gent incorporada, millor per tots. Però el procés és aquest, no? Una vegada ja has triat el lloc, bàsicament són autoritzacions i després organitzar la logística del rodatge, no? De fet, a nosaltres, aquí a l'Amic, i suposo també, ens arriben, al principi de tot, al començar qualsevol projecte, a vegades ens envien els creatius, els productors executius i tal, o sigui que la producció ni s'ha engegat. I ens envien doncs, els guions o els storyboards o el que sigui, i estem buscant això. I nosaltres sí que fem propostes i tal, però ojo, la majoria de vegades no podem fer propostes sense saber si podrà ser o no podrà ser. T'has de curar amb salut que no ensenyis alguna cosa i després no pugui ser perquè et tallen el cap. Aquí, si està dintre del sentit. Aquí sí que és molt important la informació que tens de Santi, allò, ei, sí. Ni t'atansis, marrons segur, ens sí. Fotrem amb un embolic que no ens en sortirem a la vida. Sí. O, ei, llavors, això és el que, quan tu els hi passes una localització amb ells que estan buscant alguna cosa que encara no està molt clara, ells confien en que jo no els fumaré amb un enredo. Perquè si allò va... Ah, sí, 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 sí. I allò va avançant i van fent reunions... És que depèn del disseny de producció i el pressupost, depèn d'això també. O sigui, tu els envies a un lloc que és... Bueno, els hi compliques la vida, com deia ell. Això triplica, pot triplicar el pressupost o el que sigui, perquè, i pots, o sigui, el pitjor és la improvisació amb aquestes coses. Llavors, ja des del principi, ja quan t'arriben aquests projectes, ja has de pensar en tot això. Quan vas a fer l'scout a les localitzacions, ja has de pensar en aquestes coses, en com serà després la producció. Mira, ara mateix, abans d'entrar, hi havia un localitzador m'ha preguntat per rodar en un lloc, i li he dit, buf, embolic. I els hi encaixa de nassos, eh? Però li he dit, buf, ni t'hi atansis, fuig, perquè et posaràs en un embolic bestial. I dintre del sector, si ells van fotent amb embolics a les productores, home, a la tercera embolicada no el trucaran més. Clar. Al final sou uns facilitadors de l'indret. Sí. Sou uns facilitadors de l'indret. Solucionadors. Sí, sí. Solucionadors. De marrons, bàsicament. Sí. Molt bé. Si us haguéssiu de quedar amb una producció que s'ha fet per aquí a prop, amb qui no us quedaríeu cadascú? Home, jo vaig fer una, que ara el Santi no se'n recordava, però que n'estic molt orgullós. Vàrem fer la sèrie Picasso amb l'Antonio Banderas. Vàrem fer Picasso. I llavors, és el que et parlava de transformar un lloc en un altre lloc. Buscàvem un port durant la Segona Guerra Mundial a la costa francesa. I llavors vàrem triar un carrer allà al costat, com es diu el carrer? La plaça de Vidal Quadres, la Torreta. La plaça de Vidal Quadres, aquella dona mar, baixant... El baluard de Vidal Quadres, a Sitges. Baixant des d'així, que vas a parar mar. Correcte, vas a parar a Sant Sebastià. Exacte. I vam fotre
doncs, molta decoració de guerra, em sembla que hi havia vehicles de guerra també, no? Alambrades, no sé què, i tot el fons digital era el port, amb tots els vaixells de guerra i tal. I la veritat és que va quedar superaparent. I Lluís... Saps què et vull dir? Perquè pensa que era triar un tall de carrer només. És un carrer que fa fuga cap al mar. I era molt divertit perquè quan venia el director tot i li venies, li deies, això ho farem així perquè tu ho veus molt clar, però l'altre li estàs enviant les fotos als Estats Units. Uh-huh. Saps què et vull dir? Vull dir que en un principi n'estic content perquè és allò quan dius, l'he clavat. I la plaça de la Vila de Vilanova. També. Que aquí li devem la vida en el Joan Giribert, que llavors era regidor de Via Pública, uh-huh. que tot just s'havia acabat d'arreglar la plaça de la Vila. Sí, que van començar. A terra. Va ser tota una operació, bueno, sí, se'n va parlar molt. Molt, i es va allargar. Ah, sí. I llavors teníem que entrar un carruatge amb cavalls. Tant és així que mentre estàvem rodant, bueno, dos dies abans, un dia abans, no podíem rodar. I allò venia tot, eh? Estem parlant del mític anunci de... Tu dius el del futbol? El del Neymar? Hi ha dos, hi ha el del Neymar i després hi ha el de Shakira. El del Neymar el va fer ell i la Shakira el va fer amb el Dani Molina i el... I el d'això. Bueno, és que la plaça és molt Neymar bonica. També hi havia... Müller, un alemany, sí. Un jugador alemany també. Sí, del Bayern, Müller. Sí, aquest. Sí. És que la plaça és molt bonica, eh? Sí, i no està molt tocada. La Vilanova no? Està molt bé. Una plaça. Sí. És que Vilanova és molt bonica. És delicada de rodar-hi. No és fàcil perquè hi passen moltes coses. Hi passen moltes coses. Passa quasi tot. És el fòrum del poble. És el fòrum, és el punt de trobada de tothom. M'ha agradat aquesta definició. Sí, és molt una plaça fòrum. Que fa molt de fòrum. Sí. De fòrum del poble. És difícil trobar aquells dies que... I després les diferents hores del dia et marquen que quan veia la canalla, que surt d'escola, que van allà a jugar, hi ha tota una sèrie... Quan la gent va a l'OH, hi ha tota una sèrie d'ingredients que no és fàcil. Vull dir, no per falta de voluntat, sinó per la pròpia idiosincràsia de la plaça. Uh-huh. Com va anar aquest anunci? El del futbolista? Sí, diria que era en ocasió d'un mundial, abans d'un mundial. Ah, no, però a més varen fer com si fos Cuba, no? Que ara recordo, sí, era aquest que vam posar... Sí, varen fer Cuba, varen portar tot el decorat amb motos antigues, amb els uh-huh. carrets, amb això... I es passaven la bola entre ells, no? Jugaven amb la pilota els dos, sí, el Neymar i l'altre. Bé, home, sí, perquè a més jo crec que quan varen fer això... La plaça encara no era molt coneguda. Vull dir-te que no era un lloc... Jo quan vaig anar a rodar aquí, que m'ho vaig tramitar jo, em sembla, doncs no tenien molta experiència encara. I no era molt difícil, perquè recordo que el Neymar vam fotre el bar allà del Jordi, saps? Sí, a la carpeta moderna, que em vaig fer mig d'ell després, sí. I el Neymar estava dintre... Jordi Trillès. Sí, doncs el Neymar el tenia dintre i li vam dir, hòstia, et sap greu que es foti aquest aquí? I entrava la gent i veia el Neymar allà assentat. Vull dir que era una cosa que no era molt... En aquell moment no va ser molt complicat. Jo no tinc un record molt... Sí que és cert que per l'abarcament dels vehicles era un lío, no? Perquè és tot el casc antic. I era difícil entrar amb tots els camions, que en portaven molts. Però després va ser molt agradable. Ho vam passar bé nosaltres fent aquest anunci. És que passa que hi ha feines que les passes bé, hi ha altres que no, i aquesta tinc un bon record. Molt bé. Amb quina feina més us quedaríeu? Jo recordo amb molt de carinyo, perquè també de ficció és de les poques coses que he fet al Garraf, és el coronel Macià. El coronel Macià, sí. Tant. I perquè vam rodar a Vilanova i vam rodar a Barcelona. O sigui, vam simular que la Rambla era la Rambla de Barcelona. Si no m'equivoco, l'antic edifici de Correus era la redacció del Puput? Sí. Sí. Ja es va fotre una bomba i tal. Sí. I és que jo quan vaig passar per davant el vaig veure i dic, hòstia, si és això el que estic buscant, el que estem buscant. I ara, avui, perquè ja fa bastants anys d'això, quan passo per davant, que vaig a comprar el pa, me'l miro amb carinyo. I, sí. Ara hi vius al costat, com aquell qui diu, no? Vius al mateix carrer. Sí, vinc molt a prop. Sí, sí. El coronel Macià, que a més dona la casualitat que el president Macià era nascut a Vilanova, per tant, de justícia gravar la pel·lícula aquí. I si no m'equivoco, acabaven els militars fent un pilar, que van ajudar els bordegassos per fer un pilar, que entraven a assaltar la redacció del Puput. Ah, això mateix. De la vida. Es va involucrar bastant a la població vilanovina. Encara l'altre dia em vaig trobar amb un al bon preu, que em deia, jo vaig sortir el coronel Macià. I em va fer molta gràcia, sí. Sí. Molt bé, quina diries, Míriam, també de producció a la comarca? Yo es que llevo menos tiempo que ellos. Sí, sí. Yo he hecho la Mesías y Culprits con Luis.
Jo en la comarca no he hecho... La Mesías, per això que ha estat un bombasso, eh? Sí, sí, sí. Ha funcionat molt bé. La veritat que sí. Ha sigut espantatiu. L'ha lluitat molt, molt. S'ho ha currat molt. Bueno, como todos. Sí, però... Bueno, un poco más, un poco más. Un poco más. Però la Miriam... Però mereix el comentari. No, pero estás muy contenta tú de esa película. Sí, sí, sí. Siempre que hablas es con mucho cariño. ¿No? Sí, sí, harías la segunda parte volando. Sí, sí. ¿Sí o no? Sí, sí, haces sí. Ah. Has hecho muchas amistades, ¿verdad? Sí. Bueno, no, yo sé que te gustaban mucho. Sí, sí. Al final ya... Farem una pausa per la publicitat, però us ho aneu pensant ja. Us preguntaré, durant el procés, quina confidencialitat hi ha del que passa amb els rodatges i les pel·lícules, perquè m'imagino que, òbviament, tot és material sensible, guions, storyboards, el que sigui. Per tant, fem una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem i descobrim més rodatges al Garraf i parlem de les possibilitats que té la comarca mirant cap al futur. Bé, tornem a ser Línia Blava, avui tertúlia sobre produccions audiovisuals al Garraf, rodatges, que diríem. Estem fent tertúlia avui amb el Lluís, el Toni, la Míriam i el Santi. El Santi, que és el director tècnic del Node Film Cluster, que és qui ajuda als nostres caps de localitzacions que tenim avui convidats a trobar l'ubicació a la comarca i facilitar la feina i saber si és possible o no. Abans d'anar cap a la pausa em venia al cap, dèiem, rebem la idea o el guió, l'storyboard, ens ho explicava el Lluís, perdó, el Toni, just abans de que gairebé sigui un projecte, no? En el preprojecte, i aquí hem de començar a pensar ja què fem. M'imagino que en tot això hi ha una confidencialitat força grossa de cap on anirà, o com funciona exactament això? Bueno, et fan signar un contracte, bueno, bàsicament un paper de confidencialitat, o sigui que no pots fer difusió ni explicar-ho. A vegades no podem dir el que és, estem treballant amb alguna cosa i no ho podem dir. Llavors pues, estem preparant un anunci de xupa-xups, vull dir que a l'hora de demanar les prèvies bueno, ja ho diem, que és confidencial. Sí, és important la confidencialitat. I fins a quin punt sou conscients de la envergadura del projecte? Perquè m'imagino que també totes aquestes produccions són una idea, neixen, però mai saps si allò serà un pilotasso, si no ho serà. No sé si sabeu ben bé quins actors hi participaran, qui ho dirigirà. No, i a més saps què passa? Que cada cop més això s'ha fet molt bé, perquè ells ja et restringeixen a tu la informació que et donen. Tu pensa que quan jo començo un projecte, el nom que figura no és el nom de la pel·lícula. Ostres! És un nom que no té res a veure. I llavors ells te la donen molt a poc, la informació. De fet, et fan un favor, perquè en realitat jo faig moltes sèries així grans, internacionals, que no tinc ni idea. A vegades amb el Santi arribo ja i dic, què farem aquí? Dic, no ho sé. Fins que ells no venen, com ara ens ha passat, llavors et t'ho expliquen a la cara, o a vegades li t'ho expliquen. A vegades no saps pràcticament res, no saps ni quan ho rodaran. A vegades t'has d'inventar, sí. O has d'imaginar, tu has de fabricar una mica a mida per començar a fer els tràmits i fer, perquè és que has de començar a treballar. Amb l'afegit que el fet de saber que et vindrà una celebrity o no, o que vindran uns actors molt coneguts, et pot facilitar els permisos. Perquè és una altra. I això, tu dius, home, més enllà de que a vegades per seguretat, doncs, jo què sé, se't planta al mes enmig d'una plaça, que la policia estigui advertida de que pot haver passat alguna cosa, està bé, va passar amb el Morat, o com no sé com es diu, Mossat, un noi que canta, que és la Valià, es Valià a Sitges, això va passar, em sembla que t'estiu passat. Però a l'hora d'aconseguir el permís, de fer alguna cosa, si tu tens una sèrie de celebrities que són molt mediàtiques, això et facilita el fet, perquè saps que hi haurà un retorn, hi haurà una repercussió amb això, que si no et ve un noi a gramar. I tot i així no ho pots dir, que de fet jo soc dels últims consells, ho saben abans que jo. O quan negocies a lo mejor con una localización privada,
que le explica, bueno, ¿y de qué va? ¿Qué vais a hacer? Entonces, si son a lo mejor, perdón, más sensibles, ¿cómo se lo explica sin desvelar el guión del todo y que después la localización no se sienta molesta con lo que estás haciendo allí, por sí. ejemplo, ¿no? I després ens passa una cosa... Perquè m'imagino que també depèn del contingut o de la trama, es vol associar un lloc o un altre, no? Vull dir, qui deixi casa seva o deixi els seus carrers també li interessa que sigui per una cosa positiva, no? I ens passa a la inversa, ens demanen coses impossibles. O sigui, ens passa bastant sovint, a més. Impossibles. Ara... nosaltres hem de ser capaços de que sigui possible, o sigui, en el nostre cap sempre hem de trobar de donar-li la volta per poder explicar el mateix. Què podríem posar d'exemple d'una cosa impossible? No ho sé, perquè jo quasi sempre ho faig tot. Per això... Jo ja m'ho faig venir bé. És que ja estava mirant el Lluís perquè... Jo ja m'ho faig venir bé perquè ja des d'un principi ja m'ho vaig encaminant. Poseu enginy. Bueno, sí, perquè... Simplement una comunitat que hagis de rodar... Pues a tots els veïns despullats, amb una comunitat de veïns. Com ho fas? Per posar-te d'acord amb tanta gent? El metro, el tren, l'estació, hi ha un munt de llocs que són quasi impossibles. Els llocs que tenen un tràfic diari assegurat. Fica una bomba amb un tren. Això em va passar amb el del Macià. I es va tenir que simular en un altre lloc, però bueno. No, és que ara no t'ho deixaríem fer. No, ara ja no. Ells sempre busquen llocs irreals, volen fer pel·lícules d'acció, volen fer persecucions, accidents... Imagineu-vos-ho, com s'ha de fer això? Doncs es fa, s'ha de fer. I hi ha un punt molt important que és, a vegades em pregunten, no, estic, si fa molt rodatge, està 200 l'any, vinga, hòstia, 200? 200 l'any a la comarca? A la comarca. Dius, home, dius, un 4 a la setmana. Sí, sí. Sí, sí, divideix. Anava fent números, dic, és un cada 3 dies, com un cada 2 dies. Tenint en compte que hi ha setmanes que en poden haver 15 o 16 o 17. D'acord. Però, clar, llavors, quan em diuen, hòstia, però no els veig, d'això es tracta, que no els vegis. En el moment que tu els vegis tots, no podrem continuar rodant, perquè estarem afectant a molta gent. Llavors, entre les coses impossibles que els demanen i portar-les a terme, en un espai que compartim tots, que és comú a tots, aquí hi ha aquest compromís de... I aquí... Una cosa tan simple com fer una sessió de moda el pitjor dia del carnaval de Sitges, enmig de Sitges. Això va passar aquí, aquest últim carnaval. I es va fer. I es va fer. Sí, sí. Sí. No, que el Toni va fer aquí un... Va treure la seva veterania. Parlem de fa un mes o un mes i mig. Sí, perquè, clar, una model allà fent fotos i tal, doncs apartar la gent i tal, perquè era durant el dia de... Tot el que es volia que fos aleshores. Perquè tenia que fer-se aquell dia. Havia de ser aquell dia per imperatiu de producció. De la model, no? Una cosa de moda, vull dir, una model amb uns vestits que tenia uns 50.000, no s'acabava mai, i per allà passant la gent disfressada i tal. Per darrere passava el Wally, passava un guàrdia civil, saps? Una monja... Escolta, aquí m'han apuntat diferents. Però ens van donar el permís per fer-ho, que això no passa. No acostumaria. És a dir, no ho sé, poso un exemple, però a Barcelona, el dia de la Mercè, no et deia, grava a plaça Sant Jaume. No, ja no donen permisos. Exacte, directament. Ni a la plaça de la Mercè ni al carrer més petit. Ja no, ja per la normativa, no? O sigui, s'acogen a la normativa i s'acabó. Jo aquí tinc, Lluís, bueno... Tinc diferents produccions de cadascú. Lluís, tens The Crown apuntat? Sí, vam fer-ho a Barcelona, no? Aquí sí que vau gravar a Barcelona, per això. Sí, bueno, però vam gravar a Barcelona per París, eh? A Mulan, París. L'accident... Bueno, era com la prèvia, no? La prèvia. És quan ells comencen a la plaça Francesc Macià, no? Quan els comencen a tossigar, llavors allà surt el cotxe disparat, no? I llavors és quan entra el túnel. Que això ho vam fer amb un plató, eh? Vam construir tot el túnel amb un plató. I és on passa l'accident. Doncs vam fer els primers moments de quan ells pugen al cotxe. La sortida de l'hotel la van fer en un hotel a Londres i llavors ja dins del cotxe i els recorreguts inicials es va fer a Barcelona. És ben curiós.
Sí, la veritat és que a més es van ajudar molt, perquè va sonar un rodatge molt complicat. Vàrem tallar la Diagonal amb els dos sentits i la plaça Francesc Macià sencera, amb un dissabte. O sigui, que estava tallat aquí. Ja no sé què és pitjor, si un dissabte o entre setmana... No, perquè volia fer-ho un diumenge i saps que va morir la reina, no? Nosaltres anàvem a rodar... Sí, sí, correcte. Nosaltres anàvem a rodar i la tarda abans de rodar, la tarda abans, estàvem quasi allà, va dir, s'ha mort tot això. Hosti, tothom vam pensar, no vegis, no? Què fem demà? Però era a les 7 de la tarda quan ho van dir i rodàvem a les 6 del matí. I la producció va dir que no rodava, per respecte. I llavors ho vam traslladar uns altres dies i ja no tenien dies. I li vam dir a l'Ajuntament a Barcelona, li vam dir, o és aquest dia o ja no poden venir. I ens van ajudar molt. Al final, ostres, The Crown, que és una producció que ha vist moltíssima gent, igual que la Messias, però The Crown a un nivell internacional, però que aquí l'ha vist molta gent. Ostres, estàs fent una producció, no? Ara em venia això al cap, estàs fent una producció sobre una història que a la continuació l'estàs veient a les notícies. Al mateix moment. Exacte. No? Te'n vas a casa després de rodar i veus com continua la història a les notícies, que és ben curiós. Parlem ara que estem ja enfilant, estem cap a la recta final d'aquest programa. Quines possibilitats li veieu al Garraf? Per què té tan bones possibilitats? Jo volia apuntar una cosa. Digues. Amb la ficció i amb el cine no hi ha localització sense una construcció. Què vol dir això? Que es fan grans decorats. Llavors, per fer grans decorats necessites lloc on fer-los, estructures, estudis, i que estigui a prop de les localitzacions. Llavors, el Garraf ja és un lloc molt important per la indústria audiovisual com a localització. 200 a l'any, que no diria el Sant. Per donar un pas més, jo crec que s'hauria de fer uns estudis o alguna cosa més que realment potent. Per tant, vosaltres veieu la possibilitat que existissin uns estudis al Garraf on es pogués treballar el tema decorat, plató i també un lloc on tu poguessis contribuir a la localització. Has de veure un matalàs ple de caniques i poses el plató de ferro allà al mig i totes les caniques van cric-cric-cric-cric cap allà. I això és el que passaria si aquí muntessis un plató. No pararia, seria el Hollywood d'Europa. Sí, sí, no... O un plató. Bueno, ara han obert, han tornat a posar en marxa la Ciutat de la Luz, Alacant, i estan començant a rebre bastanta producció. Vull dir que, i si veiessis el que eren els estudis, tampoc era... Tampoc era res d'altre món, vols dir? Que tampoc és una estructura que sigui res de l'altre món, sinó que al final... No, bueno, uns bons platós, però un espai o muntar decorats. És espai. És espai. El tema és espai. I evidentment hi ha una inversió important, clar. Però aquí ja són temes polítics i bueno... És que pensa que, a més, l'indret de la comarca ja és molt envejable en comparació amb molts altres llocs. Tu pensa que, a més, aquestes produccions tan grans, perquè et facis una idea, tu no t'emportes els actors on vulguis. Aquests actors que són primeres espases, tu dius que vinguin aquí, a Sitges, o a la comarca, i ells venen encantats. Però tu els dius tal com està... No, tu li dius tal com està la meitat del món ara, i dius, oi, que esto lo vamos a firmar en Camboya. I el tio te mira i et diu, oi, pues no será conmigo. M'entens què vull dir? Vull dir que és un lloc molt acollidor. No per la proximitat de Barcelona, que això és una altra cosa, però la proximitat de l'aeroport, les platges, les persones que habiten, l'espai, saps? És un lloc... Si ho penses fredament, tothom voldria venir a viure aquí, pràcticament. Sí, al Vallanar li encanta rodar amb decorats. O sigui, bueno, és que no ho pot fer d'una altra manera. I aquesta... Home, té molt de potencial, és que està claríssim. Miriam, tu també ho veus, això? Sí, és igual. I lo del plató també lo veo algo... Sí, perquè... Tenia un valor importantíssim aquí, i mucha repercussió també econòmica. Perquè què aporta econòmicament una producció d'aquest nivell? És, òbviament, que gent que ve a treballar, òbviament que el treball està donat, però que necessita menjar, necessita dormir, no?, sobretot. Bueno, però tu pensa, perdona, que t'interrompi, tu pensa que molta de la gent ens la portem perquè no la trobes en el lloc, però vull dir, si tu crees una infraestructura,
ensenyes a un agent, i en Torero de la Portes, et vull dir que hi ha molts càrrecs, quan fas decorats, hi ha fusters, pintors, electricistes... Es munten tallers de carpinteria sencers. Clar, tu acabes emportant-ho tot perquè ja no hi és. Però la base sempre és fer-ho local, amb gent local. Clar, és molt més barat que portar-te un tio d'Anglaterra. Sí, això és... Bueno, i que a més ja s'ho coneix. Està clar. Perquè tu, si portes un tio d'Anglaterra, al final te n'has de cuidar ell. Clar. Això de que són independents, ja te dic jo que no. Mira, el sol fet de la notícia de lo de la cimentera de Vallcarca, que s'hi construïs uns platós, va provocar que em truqués gent per la possibilitat de comprar naus per venir a col·locar la seva empresa aquí. Per fet de sol, perquè es va sortir sí. La notícia dels platós de Vallcarca. L'efecte reclam, no? Sí, sí, perquè... Al final això no sé, bueno... Aquí et vindrien, et vens, tu de cop i volta necessites operadors de càmeres, de tot. Com més gent formada hi hagi a la comarca, doncs evidentment doncs tiraran d'ells, doncs des de conductors de furgonetes, tot, els ben vegi, claro. Tot el que poguessis trobar a la comarca no ho aniries a buscar fora. Claro. Perquè aquesta gent estigui visquent aquí, es formi i tinguin interès, tens que tenir les infraestructures que et facin que constantment vagin recepcionant produccions. Que a més aquestes produccions, un cop arriben aquí, ells, els platós estan aquí, i vale, tenim la casa del prota, tenim el no sé què, sí, vinga, ara anem a buscar les altres loques pel voltant. I tot, llavors empastifes tot al voltant de produccions. Uh-huh. Ara faig, em poso un altre barret, i què podria fer que això no tingués èxit? Per exemple, aquí serien els contres de la comarca en la competitivitat d'això. A lo millor una sobresaturació, poder, si s'acaba, no? Si no es fa amb cura, perquè tu al final... El fet que deia el Sandy, no? De no trobar-se els rodatges. Bueno, el que passa és que al final ja ho has de regular, no? Quan ja és massa, ja ho has de regular i ho has de normativitzar, no? Perquè si no, nosaltres, vulguis que no, som equips molt grans. No, pressupostar. I tu claves, això, no? Seleccionar una mica les tres pel·lícules d'aquestes enormes, a Sitges, i la gent se'n fa greus. Jo aquestes que faig a vegades som 600 tios i 40 camions. Vulguis que no, si cada dia li dius al veí no aparqui durant 6 mesos i no li dones res, no té cap retorn ell. Ja estem dient que se'n fan 200 i... Vull dir, no sé, l'espectador, no?, que s'ho rumís, si se l'ha trobat, si no, tret d'aquestes que passen en un lloc neuràlgic i que, òbviament, les fotos per WhatsApp passen ràpidament, si són a la plaça de la Vila o si són a Sitges a la plaça de l'Ajuntament, al cap de la Vila, vés a saber, en qualsevol lloc molt cèntric, no?, que ràpidament corre la veu, i no perquè hi passi, sinó perquè et genera una incomoditat, sinó perquè ho vegis. Per tant, hi ha aquesta idea, no?, de que es pugui generar un plató pels decorats. I quin paper hi juga aquí el digital? No? Perquè, per exemple, abans explicaves aquella localització, el baluard de vida al quadres, a Sitges, i darrere recreem en digital tot el port. Home, cada vegada el digital és més important. Hi ha moltes vegades, quan ja t'expliquen el que estem fent, quan ja has d'anar a buscar, ells ja incorporen a l'explicació del que tu tens que trobar, ja t'incorporen tot el tema digital. Ja et dic, no? Vull dir, és fàcil d'entendre, tu potser dius, mira, rodarem fins a 2 metres per sobre el personatge, un primer pis. I tota la part de dalt la posarem en digital, no importa el que hi hagi. Llavors tu quan busquis només t'has de fixar 2 metres per sobre del tio, no? I després ja tot el més oblida't el que hi hagi. Com si hi ha un Curt Inglés. Clar, bueno, hi hagi el que hi hagi. Llavors ja el digital s'ha incorporat de tal manera... Sobretot ara la gent més jove, no? Jo veig la força, no? Però que tu ja hi comptes amb això. Ja saps que no... que tindran que poner digital. Nosaltres ara volem fer una sèrie molt gran en un lloc que si ho haguéssim de construir tot estaríem 3 anys. Però 3 anys de veritat. I llavors dia diem, oye, pues fem això, fem l'altre, i nosaltres no cal que ens ho diguin. Ja pensem, tot això tindran que pujar-ho per digital, perquè si no... Però al final l'actor, l'actriu, també vol... No? Un decorat i algú amb qui interaccionar, no? M'imagino, perquè és molt difícil, bueno, deu ser més difícil encara actuar. Per molt digital i aquestes històries que hi hagin, hi haurà la protagonista comprant unes flors als carrers de Sitges. Això seguirà existint.
Vull dir que la gent no es pensi que, hòstia, l'IAE, no sé què, sí que hi ha coses que es poden substituir, però explicar les històries, sempre els directors, sobretot, les voldran explicar de veritat. Hi ha un factor amb el digital, que parlant de les pantalles de LED i tal, que certament és sorprenent el que fan, però hi ha la interacció amb el mitjà, amb l'entorn, que és el que tu deies, no? Quan rodem a la Cimentera, doncs allà aquells espais, de tot allò et posen en situació. L'altra opció seria tenir la mateixa Cimentera amb pantalles de LEDs o incrustades. Efectivament, que és el que tu deies, sí. Aquesta posada en el paper, però bueno, també cobren el seu per fer-ho, eh? Sí. Sí, tu tens un croma, però diguem el que cobres, fes el favor perquè de fer-ho bé. No? Creu tu, que ens ho creiem tots. Sí. No, però és cert, que és veritat que amb tot lo integrat que està digital en aquest món, nosaltres ho seguim fent, no? Encara tothom ho seguís fent a la vieja escuela, no? Anar als decorats, portar un munt de gent, construir, no? Les coses amb caràcter, autèntiques. No s'han fet, no ens hem fet encara molt a la idea, no? Jo penso que les produccions cares, a la llarga, és la idea que jo tinc, sense cap base, sense cap fonament. Penso que a la llarga les produccions cares podran rodar amb platós, amb decorats i amb localitzacions reals, i les barates tindran que tirar de pantalla, és que et dic. Penso, eh? No ho sé. Perquè serà tan assequible i faran tantes virgueries que al final el que buscaràs, el que es pagarà serà anar a treballar en llocs reals. Bueno, la frescor d'alguna manera, l'artesania, per dir-ho així, de rodar el carrer. Que oloris el que veus. O sigui, que estiguis en un lloc, un sabater, un antic sabater, i que oloris, però que facis l'acció d'entrar i sortir del carrer. Clar que es pot aconseguir, però... Jo sóc una persona romàntica i els directors són així, els que jo penso que sempre voldran buscar els llocs de veritat. O sigui... I hi ha molt d'espectador romàntic que també li agrada. Sí que és veritat que quan tu com a espectador reconeixes un indret, es trenca d'alguna manera una mica la màgia. A no ser que allò tingui molt a veure amb la teva vida o amb un indret de la manera que tu l'has trepitjat, es trenca una mica... No? A mi em van explicar que el llenguatge audiovisual fos ficció, fos realitat, fos el que fos, hi ha una màgia, no? Que quan hi ha un error, digue-li error, no diguem-li error, hi ha un bug o hi ha un problema, no? Algú que a tu no et quadra, es trenca, no? Tota aquella màgia que has anat creant durant minuts. I quan tu reconeixes un lloc, fas... T'ajuda en algun moment a desconnectar de la història, però sí que és cert que ho fa molt més real que un lloc s'assembli a una cosa que tu hi has trepitjat, no? Té aquestes dues parts de la balança, no? Aquesta història et genera una empatia si passa en un lloc que tu reconeixes, al igual que si parla la teva llengua o reconeixes un paisatge, però no el reconeixes concretament, sinó dius, ostres, veus un indret i dius, ostres, sí, això és un paisatge del Garraf, sí, exacte. Mira, quan... No sé si t'ho fa més creïble o t'ho trenca la màgia, podria ser gairebé les dues coses alhora. Hi ha un cas molt bo, que és que quan vam fer l'Estrella d'Am aquí a Sitges, vam tenir que buidar tot el passeig, clar, no podia haver un camió de Heineken allà repartint, vull dir, estava tot net, evidentment, clar, abans ve l'helicòpter, tot plegat, i llavors el cotxe fa un recorregut i gira pel carrer Carreta i llavors apareix a darrere a la davallada, i clar, hòstia, la gent que el tipus que és això, és aquesta connexió que tu dius amb la realitat, de dir, però què ha fet aquest cotxe? Vull dir, no lligava res com dient, això està mal fet, saps? Vull dir, però tanmateix, qui no ho coneixia, li semblava collonuda la història, saps? Llavors, sí que hi havia aquest punt de disrupció amb la història que expliques. Tot i que estic segur que a tots ens fa molta il·lusió reconèixer indret de la comarca i del voltant, en publicitat, en pel·lícules, en sèries i en tot plegat. Escolteu, moltes gràcies per acompanyar-nos. Si haguéssiu de... Va, ràpid, si haguéssiu de recomanar un lloc de la comarca per visitar, vosaltres que sou caps de localitzacions, quin diríeu? Jo he vist que, per exemple, a Lluís li agrava molt la Passa la Vila, de Vilanova. Bueno, em agrava. Quin recomanaríeu? Empezad vosotros. Mira, així, especial i diferent, el Port de Vallcarca i la Cimentera. Sí? Sí. Ara serà un peregrinatge. Ara serà un peregrinatge. Un peregrinatge cap allà. Cap a Vallcarca. No, i després saps que em va meravellar a mi? Aquella...
aquell paisatge que hi ha quan puges a la cementera cap a dalt. Sí, Camp d'Àsens. Camp d'Àsens. Camp d'Àsens. Jo vaig anar fa molts anys i després he anat passant a vegades i al·lucino amb aquelles vinyes, no?, que ja es veu, que queden a mitja alçada. Sembla un paraís, allò, que hi ha com una casa amb una església, no? Sí. Aquest lloc sí que és un lloc increïble. Vinga, va, Camp d'Àsens. Camp d'Àsens. Ah, bueno, i Viladellops. Ah, Viladellops. Sí, sí. I Viladellops. Viladellops. Tu has rodado en Viladellops. Jo he rodado en Viladellops. ¿También? Contigo. Ah, sí? ¿Cuál fue? Culprits, també. Culprits, jo diria. És molt bonic, ese sitio també alucines. També allí. Va, Viladellops. Sí. Bueno, és que a mi m'agrada molt Sitges. Et diria, no sé, la part antiga, la plaça de Vilanova, la plaça de l'Ajuntament i els carrerons. Carrerons de Sitges, Cau Ferrat, Racó de la Calma, tot allò, i Vilanova, sí. Plaça de la Vila. I antigues cases que hi ha a Sitges, sobretot. Aquí a Vilanova, jo penso que les cases de Vilanova... I a Vilanova també. Buah, sí. I encara no les coneixem prou, em sembla. Bestials. Ni nosaltres. Bestials. Hi ha unes cases, però dintre. Sí. Bestials. I a mi m'agraden molt tots els carrers d'aquí, de la part de la Geltrú. Hi ha com antics palauets... Buah. Que, sí, sí, l'heretge dels indianos. Els indianos, no? L'heretge dels indianos. Que això està per investigar. Toni, Lluís, Míriam, Santi, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a Línia Blava. Hem passat una estona meravellosa parlant de cinema de la part de l'altra banda, de l'objectiu de l'altra banda de la càmera, que també és molt curiós, i la seva relació amb el Garraf i amb les localitzacions. Gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres ens retrobem demà a Línia Blava Cultura i la setmana vinent, doncs, Línia Blava Tertúlia, un altre cop el dijous aquí a Canal Blau. Adéu-siau.